Vam triar fer aquest cicle sobre Big Data en serveis socials perquè vam arribar a la conclusió que és una innovació que el sector dels serveis socials necessita incorporar, aprenent d'altres sectors de la nostra societat que estan molt més avançats en l'utilització del Big Data, que n'han verificat els beneficis que pot aportar en molts sentits i que aquesta experiència pot ser molt útil per millorar el sistema de serveis socials de Catalunya. Hem de canviar de model, d'un model molt assistencialista amb serveis socials i fragmentat, molt compartimentat. Hem d'anar cap a un model molt més preventiu, molt més centrat en la persona, molt més personalitzat i on els sistemes i tots els actors, serveis socials, salut, habitatge, justícia, puguin coordinar-se per donar resposta a les necessitats de les persones, que no sigui la persona que vagi buscant a cadascun dels llocs els recursos o els serveis. El Big Data és l'anàlisi de grans quantitats de dades per extreure'n patrons, extreure'n perfils, extreure'n conclusions al final que permetin generar un coneixement que pugui ser un nou coneixement que d'una altra manera seria impossible d'haver obtingut. Desde luego, como se aplique el Big Data a nuestra vertiente de control social punitivo, es ya, dijéramos, la puntilla para los servicios sociales. Ahí ya nuestra deslegitimación y nuestra inutilidad y nuestro caos será total y ya, digamos, procederá un funeral en toda regla y que se acaben los servicios sociales de una vez. Porque claro, si nos van a ayudar a vigilar, controlar y castigar a los pobres, sin embargo, hemos visto por prácticas prometedoras y porque hay un modelo de referencia que podríamos ir migrando y que lo estamos haciendo en parte a unos servicios sociales más eficientes, más preventivos, más universales, más legitimados, más sostenibles a la vez y más, dijéramos, de más valor añadido. Y por tanto, yo diría, si es posible. La utilització del Big Data ha de beneficiar en primer lloc a la persona, al ciutadà, per que puguem planificar, que puguem donar els millors serveis possibles, de quina manera i com els hem de donar i quins serveis, perquè segurament ens hem de reinventar amb aquesta transformació social. No podem dissenyar ni planificar una cartera de serveis socials si no coneixem la realitat d'un territori, si no ens avancem a les necessitats futures que poden haver. Necessitem dades, necessitem evidències, que en serveis socials és sumament necessari, igual que d'altres sistemes, per poder planificar i per poder fer inversions socials per millorar les polítiques socials. Això és un coneixement que pot ser molt important a l'hora de planificar els serveis socials, planificar els pressupostos públics, organitzar millor els serveis i adequar els serveis a les necessitats reals de la població. L'objectiu al final del Big Data és poder millorar el benestar de les persones. Si hi ha transparència, hi ha informació, hi ha un ús responsable de les dades, això genera confiança a la persona i segurament ha de participar. Jo crec que en un futur serà la pròpia persona qui gestionarà la seva pròpia informació i arribarem aquí. El que passa és que això forma part d'un procés que encara no hi som.